de pensar que la vall s'havia format, o diguem-ne parteix, el que ara coneixem per Vall d'en Bas, sobretot de l'existència de 4 nuclis molt importants. Tots ells apareguts, sorgits de l'edat mitjana. Pensem, per exemple, que ja es parla d'alguns masos i de les esglésies parroquials corresponents, de Sant Privat, de Sant Esteve d'en Bas, de Joanetes, des del segle X-XI. Per tant, són llocs d'un poblament antic, molt antic, que al voltant d'una parròquia, al voltant de la sagrera d'aquesta parròquia, havien anat formant petits nuclis. Com a ajuntaments, en concret tenien ajuntament La Pinya, Sant Privat, Joanetes i Sant Esteve. Era un poblet molt petit, un poblet que tenia el seu ajuntament, la seva escola, un poblet rural, i que jo recordo, per exemple, els meus primers anys a l'escola, que érem 60 nens i nenes junts, de totes les edats, perquè començàvem ja als 6 anys i n'hi havia fins als 14. O sigui que era un poble rural de tota la vida. Jo vaig anar primer aquí, al poble, però quan vaig tenir 9 anys, llavors em vaig agafar amb aquestes cases d'aquí davant que anaven en Bas, vaig anar en Bas amb les monges. El 42, sí, encara hi havia escola a Maiol, el 42, llavors la varen treure a Maiol i la van posar a Mainat Cirera, l'escola. I després va continuar, però el que eren els nois grans van continuar allà només a Mainadeta més petits, però els grans veníem aquí a Sant Privat. Jo recordo que aquí hi havia un mur, una paret que tapava des d'aquí la carretera, i això d'aquí, mitja part cap allà, era pels nois, pels nens, i l'altra mitja part cap aquí era per les nenes. Jo aquí a casa em van voler fer d'escolar, vaig plegar d'anar a les monges aquí a Sant Esteve, vaig anar a estudiar aquí a Joanetes, quan vaig tenir 7 anys, fer la primera comunió, i cada dia havia d'anar a ajudar a la missa al capellà, abans d'anar a estudiar a les 9, que tenia mitja hora d'arribar a l'església, d'aquí a casa a l'església, mitja hora caminant. I després tornar al col·legi i cap aquí a casa. I això era la vida que teníem. I allà als hostalets, allà on jo anava a escola, hi havia un puesto que mataven porcs. I quan n'hi havia algun que es havia de matar, nosaltres, el meu germà i jo, al dematí, marxant a escola, portàvem aquell porc allà matant a aquella casa. Llavors anàvem a deixar el porc i llavors cap a escola. Imagina l'olor que devien fer. Hi havia una escola a cada poble, un ajuntament a cada poble, un metge a cada poble, tot, no? El meu avi era el metge del poble, no? El meu avi, quan hi havia un part a Platravé, doncs havia d'agafar la mula i pujar a Platravé a assistir a un part, no? Les coses eren molt diferents, no hi havia l'accés a la mobilitat que hi ha ara, no? Jo almenys no vaig tenir bicicleta fins que vaig tenir, em sembla que ja festejava, vol dir que ho havies de fer a peu. El meu pare, que va viure allà a Can Font, doncs anava a Mercat Olot a peu, marxava a les 8 del matí, arribava allà a les 4 o les 5 de la tarda. Les coses a peu, s'esmerçava molt de temps per desplaçar-te. A vegades havien d'anar a Falgars, que és molt lluny, a portar, per exemple, una càrrega. Patates has d'anar a buscar, patates per fer aquí. No hi havia ni tractors, ni camions per pujar, ni carreteres. Hi havia, doncs, per exemple, per dir, d'aquí a Platravé, si estan 2 hores i mitja a 3 hores. Jo ho sé perquè el meu pare feia de traginer, o sigui, que feia el transport amb mulos, amb matxos. A principis d'aquest segle, pels camps no hi havia carreteres per anar-hi, perquè no feien falta. No hi havia carros, no hi havia tractors. La gent portava les coses del camp a peu cap a casa seva, com a molt un matxo, un burro o un animal que els hi carregaven, però llavors no feien falta carreteres. Jo, per exemple, recordo la carretera de la Parcel·lària de fa 50 anys, o 60, i era una carretera a molts llocs fonda, més baixa que els camps al voltant, com plovies amb plana d'aigua, estreta molt estreta, per passar pot ser un carro justet, una carretera que anava, més o menys seguia la traça d'ara, però anava de casa a casa, i prou. Encara podríem veure, segons on, per allà on passava la carretera, perquè després se'n va fer camp,
però no es va treure la pedra que hi havia sota. I llavors en aquells punts sempre el blat de moro queda més baix. Jo recordo amb la meva mare, anàvem a agafar el tren a la Palladero, entre Olot i les Preses. Allà el tren es parava i pujàvem al tren, i si el tren t'escapava, a peu cap a Olot. Com que passava entre el poble i aquí a casa meu, la via passa per aquí, doncs el tren del fum, deu ser el de tal hora, a vegades portava retras, però més o menys ja sabies els horaris. Hi havia un cotxe, més tard va haver un cotxe, però només sortia un cop el diumenge, un cotxe de línia, que era a Can Mulleres, i aquells els dilluns, com que tota la gent anava a mercat, feia un viatge a dos, pujava la gent aquí, les dones a vendre els ous o els pollastres, tot plegat. Allà a Olot el dilluns venien uns mercaders i ja estaven, cada un esperava la seva parada i aquells eren els que ho compraven. D'aquells diners que feies eren per anar a comprar, allà mateix a Olot, doncs el de la setmana que necessitaven les cases, perquè no hi havia ni congeladors, no hi havia ni neveres. Doncs compraves l'arròs, les xocolates i el sucre, coses d'aquestes que no haguessin d'estar a la nevera. Com que el jovent no podíem anar enlloc, doncs ens relacionàvem amb els pobles de la vall. Quan era la festa major d'en Bas, anàvem tots en Bas. Quan era la de Jonetes, venia la gent a Jonetes. Quan era la d'Hostalets, tots aquests pobles. Els únics que podíem anar, caminant. Llavors, per això que la gran majoria de matrimonis són molta gent casats, un d'aquest poble, amb un d'aquest, amb un d'aquell, perquè eren els únics que es coneixien. I clar, hi havia una rivalitat. I aquí a Jonetes ens deien les sargantanes. I en Bas els hi deien els lletissons. I bueno, i ells començaven, que vosaltres sou sargantanes, sí, vosaltres què, lletissons? Bueno, hi havia això, aquesta rivalitat. Els veïns de Puigpardines, els companys, que són els companys i d'això, ens anàvem a acompanyar tirant els rocs, pedres, perquè uns eren d'allà i nosaltres érem d'aquí. Hi havia nuclis, com els Hostalets, i en Bas, que hi era el mateix ajuntament. Llavors la gent en Bas sempre, una cara una mica així, en plan de conya, a la colònia i els Hostalets. I que ara a vegades diu que els d'en Bas, a la colònia i els Hostalets, però els Hostalets això no els agradava el batec. Això es plasmava molt amb el món del futbol, aquella època, no? Hi havia partits de futbol, que allò en vez d'un partit de futbol semblava una batalla campal. Quan, que això és penal, que no és penal, paguem sin motor, pum, ja hi érem. Ja començaven dos jugadors i saltava el públic d'un i de l'altre. Era una manera que, aquell dia, clar, era el dia que tothom d'alguna forma havia de fer sortir el seu ego, no? Com un Barça-Madrid a nivell de poble, igual. La vida era una vida purament de treball, que pràcticament l'únic esbarjo que hi havia era els diumenges, que anaven a missa. Cada casa tenia el seu nucli, aquella hectàrea de terreno, i amb això vivia en 3 o 4 porcs que engreixaven per poder matar, un es quedava a la casa pel consum propi, que es feia la clàssica matança. Les granges de vaques també no existien, tothom tenia 5 o 6 vaques, que és el que podia tenir o mantenir de la terra que tenia.
hi havia de maquinària. Tot es havia de fer mà. Es havia de segar amb volant, es havia de posar a garbejar amb el parell del bous, i batíem amb vaques allà a la llera, molt diferent d'ara. I al camp llavors el batamor havies d'acabar tot a cop deixades, passava la cadora i bleuga, i a cop deixada havies d'acabar. Llavors a l'estiu havies d'arplegar menjar per l'hivern totes les vaques. Ja tenies feina anar dallant aquelles parades que hi havia, marges, i feies 2 paiers per l'hivern. A la plaça d'en Bas venia la màquina de batre i feien les garberes, o en deien un modeló, les piles de garbes, perquè quan venia la màquina batia de tota la gent que li portaven allà. Jo, doncs, havia d'anar lliurant bous. Què vol dir això? Que em havia d'aixecar a les 3 del matí a donar menjar als bous perquè a l'hora d'anar a fer la feina doncs estiguessin en condicions de poder treballar, no? Hi havíem a vegades encendre foc perquè la llaura era glaçada i l'havíem de desglaçar perquè es haguera trencat. Si vols tu, la gent podia ser més o menys feliç perquè la gent sempre es conforma o ens conformem amb el que hi ha, però que d'alguna forma doncs, feia que molta gent, la que havia la més mínima oportunitat d'anar a la indústria, deixava les cases de pagès i s'anava a treballar a la indústria. I en aquest cas el tenia Olot tan a la vora, doncs, que feia que la que més petita, doncs, o que tota la vida havia estat al cap d'aquella casa de pagès, doncs, trobava feina i marxava. I aquella casa d'alguna forma ja es tancava, no? Era una vall endarrerida respecte a vall molt tancada i des del punt de vista agrícola i ramader doncs, era endarrerit respecte doncs, a les altres comarques veïnes. I varen fer una sèrie de reunions als anys 60, ja, sobretot els secretaris dels diversos ajuntaments, per veure com ho podíem fer per solucionar tots aquests problemes, per exemple, d'infraestructures, per exemple, que eren uns camins estrets, uns camins en mal estat. Després també hi havia un problema de que la gent tenien un camp aquí, un camp allà. Hi ha unes fotografies aèries dels anys 60 que es veu la vall repartida amb tota una sèrie de camps que era una cosa impossible de poder competir amb el concepte modern o amb el concepte ja dels anys 60 d'agricultura. El cap del catastre de rústica de Girona era en Ramon Carreras, una persona vinculada a la Vall d'en Bas perquè li agradava molt, perquè coneixia amb els secretaris, amb en Barris, amb l'Emili Salavera, en Joan Casamitjana, i aquest doncs, havia estat destinat al servei de concentració parcel·lària a Valladolid. I aquest, després de Valladolid, va tornar a Girona i, coneixedor de les avantatges doncs, de la concentració parcel·lària, doncs, va proposar doncs, amb els secretaris de l'Ajuntament d'aquí i els alcaldes per tal que això es fes a la Vall d'en Bas. La paraula ja ho diu, concentració vol dir concentrar parcel·les, o sigui que parcel·les que estaven separades d'un mateix propietari, ajuntar-les perquè el temps de cultivar-les i tot això doncs, es guanyava terreny, temps i diners. Jo els records que tinc és de sentir parlar de la gent o enfadada que estava, no? El primer moment, evidentment, quan a tu et comuniquen que t'agafen al camp, que tu has netejat, has despedregat i has treballat tota la teva vida i et diuen no, ara te'n posem al costat de casa, però aquell tio que em portava, escolta, era un desmanegat terrible, no? Sí, perquè, esclar, la gent, què cony és això? Que ja ens donen voler quedar-se a la terra, ja... Esclar, la gent era una cosa que era
de sigles antigues que cultivaven aquella terra i tot això que havia estat dels seus abans passats i tot això, i ara la concentració ja que ens hi faran aquí, ja se la van quedar, perquè ja saps que la gent, quan pensem sempre malament. I d'aquí va venir aquesta cosa. I i m'atacaven la gent, m'atacaven. Bueno, va ser tota una revolució, no? Hi va haver-hi, bueno, hi havia sentit comentaris de petit, no? Els enginyers que estaven fent la concentració parcel·lària sortir perseguits amb un tio amb una forca al darrere i coses d'aquestes, no? Però que a base d'explicar-ho i a base de fer veure que en vez de tenir un camp d'1 hectàrea el podia tenir de 2 i això li permetria tenir més rendiment d'aquella explotació, d'aquell camp, a mica costant, suposo que el seu, les persones que en aquells moments van ser els que d'alguna forma van promocionar tot aquest tema, es va anar aconseguint anar tombant una mica i anar fent veure a tothom que realment era important, no? O sigui, va haver la concentració amb una doble vessant. Primer, concentrar les parcel·les, de cada 5 una, i l'altra era apropar-los al màxim a l'explotació agrícola, a la casa de pagès. S'obren les vies de comunicació al formar finques noves i es produeix un canvi registral de que les finques velles desapareixen i hi ha unes noves finques concentrades. Tot i això, pensem que és una època sense ordinadors, és una època sense, diguem-ne, GIS ni mapes geològics, per tant, és una cosa que s'ha de fer a mà, en plànols, aixecant plànols. Es comptava, això sí, amb la fotografia aèrea per tenir més informació del territori, però bé, manualment i analògicament, com havien fet sempre fins fa només 30 anys, ho van aconseguir i cap problema. I avui és una realitat que es palpa i es viu, no? Aquesta inèrcia de concentrar coses i d'unir esforços també es va veure que hi havia la possibilitat d'agrupar els 4 antics municipis, els 7 pobles, en un de sol. Per entendre el perquè de la fusió, segurament hem d'intentar imaginar-nos o posar-nos en la pell d'un ajuntament d'un poble o d'un nucli de 300 habitants. Administrativament eren superreduïts i, per tant, si eren superreduïts administrativament, era molt difícil que poguessin fer front a tota una sèrie de serveis que la gent començava a demanar. I són els més elementals i bàsics. És a dir, hem de fer arribar l'electricitat a totes les cases. Als anys 60 no arribaven a totes les cases, sobretot als masos disseminats. Hem de fer arribar l'aigua corrent a totes les cases, doncs en la immensa majoria no hi arribaven. Estem parlant de coses tan bàsiques com aquesta. I per fer això, moltes vegades no n'hi havia prou amb tenir un mini-ajuntament, calia que hi hagués un aparell administratiu, burocràtic, més eficient i que pogués oferir amb garanties tots aquests serveis bàsics. En el moment en què es produeix la unificació de municipis, en un principi, l'any 1969, les Preses també havia de formar part d'aquesta nova entitat, que era la Vall d'en Bas, com a municipi unificat. El que passa és que a última hora els habitants de les Preses no ho van voler.
Nosaltres, per exemple, quan hi va haver això de la funció de municipis, nosaltres ho vàrem fer per votació, però només a nivell d'Ajuntament. Jo recordo aquell dia que va venir el governador de Girona i es va firmar això, i a partir d'aquell dia doncs, la cosa ja va ser una. Que si s'hagués de fer ara segur que es consultaria el poble. Perquè jo recordo que em van dir, escolta, Tonet, que us heu vengut al poble, que us hauria de donar vergonya. En aquell moment es va veure com una cosa planejada des dels interessos d'uns quants, des dels interessos, tots ells vinculats a la dictadura. Lògicament eren uns anys que la gent no en tenia massa idea de què podria passar, què podria ser. Cada poble era molt independent de l'altre, o sigui que tothom s'estimava molt el seu poble. Va ser molt difícil al principi, va costar molt que la gent, de mica en mica, anés agafant aquesta visió general de Vall. I encara actualment s'ha millorat molt, però encara actualment no deixa que encara hi ha algunes rivalitats entre els pobles que encara no han desaparegut. Fins i tot sobre el paper, tu podries dir que ajuntar dos ajuntaments per crear-ne un podria ser beneficiós perquè tens un estalvi en els serveis, etc. Oi? Això sembla de sentit comú. Però clar, el municipi de Sant Esteve, per exemple, en aquells moments tenia 2.000 i pico d'habitants. Per tant, sí que era viable. I per això aquest fet, el fet de la fusió, va ser vist com una agressió cap al poble d'en Bas, cap al poble de Sant Esteve d'en Bas. La sensació, la voluntat de pertànyer al poble és una cosa encara ara molt manifesta. És a dir, tu preguntes ara, en aquests moments, no anys enrere, ara, amb la gent jove, li preguntes tu d'on ets, et diu, no, soc de Joanetes, o soc de la Pinya, o soc de... o fins i tot soc dels Hostalets, que els Hostalets mai no ha sigut un municipi, sempre ha sigut ha format part de Sant Esteve d'en Bas. És una cosa encara molt i molt arrelada entre la gent del Vall. Jo sempre dic que soc de Joanetes, perquè soc de Joanetes. Ja si dius soc de la Vall, soc de Sant Bas, on tens la Vall molt gran. En canvi, si dius que és del poble de Joanetes, és d'aquí. Cada poble li agrada tenir el seu local social, cada poble fa la seva festa major. Qui és de Joanetes, que ha d'anar a celebrar la festa de Joanetes en Bas, no hi era pas ningú. O de la Pinya, que anava a fer la festa en Bas, no. I en Bas o Joanetes tampoc. Bé, és aquesta identitat de cada poble que agrada mantenir. I potser té alguna raó de ser això. Jo soc de Maiol, diguem. M'agrada Maiol. Ara som de la Vall, però és el Maiol. Va quedar com a capital de la Vall a Sant Privat, i aquí en Bas això no agradava gens ni mica. I sí que hi va haver uns anys que si és a Sant Privat, que si l'Ajuntament és a Sant Privat, que els d'aquí en Bas no irem, llavors va haver de repartir una mica les oficines, hi havia oficines aquí en Bas, oficines a Sant Privat, que encara continuen siguent. L'Ajuntament base, per dir alguna cosa, era Sant Privat. I llavors a Sant Esteve hi havia un altre ajuntament que feien funcionar els dos. El mantenir les dues oficines va evitar que la gent del sector, per exemple, de Sant Privat, del Mallol, de la Pinya, es pogués quedar a fer les gestions administratives a Sant Privat i que la gent dels Hostalets, d'en Bas, del sector d'allà, es poguessin anar a Sant Esteve d'en Bas. Ara continuen funcionant les dues oficines durant molt de temps, fins ara que tots els serveis municipals s'han constatat a Sant Esteve d'en Bas, que diguem aquí, i els serveis del jutjat a Sant Privat. El procés va ser que es trebien les collites que la gent tenia fetes l'últim, per exemple, a finals d'any o així, i després ja es passaven les noves parcel·les. Llavors va venir el moment de marcar. I hi havia 2 o 3 operaris
que eren els que anaven, senyalitzaven el camp. I llavors ells el que posaven eren les termes, que dèiem, que eren les fites en forma cadascú el seu camp allà on seria. I a partir que es anaven posant les fites, que van anar posant, aquest procés no recordo exactament, però devia durar un any i pico, poder dos, doncs la gent, a mesura que ja tenien la parcel·la marcada, anaven començant a treballar la seva parcel·la. Hi havia homes que portaven ja els seus poes per escriure, ja ho escrivien. Nosaltres tenim el número 91 i abans no en teníem cap abans de la parcel·lada. Això, a més, va ser molt important perquè aquí, en aquesta comarca, no tant, però en llocs en què no havia ni un 50% de la propietat registrada, la concentració feia que totes les finques tenien escritura, gratuïtament. Clar, això va ser un gran benefici pel pagès. Aleshores, els terrenos no tenen el mateix valor, la mateixa categoria. N'hi havia de primera, segona i tercera. En el cas de l'Adou, concretament, doncs allà la carrera és molt terra fort i em sembla que estava classificat de tercera. I aleshores vol dir que els terrenos que li van donar aquí no tenien la mateixa superfície, eren més petites. Es va compensar el que li va tocar terra de pitjor qualitat i va tocar una mica més, és a dir, que d'alguna manera també es compensava les persones que li tocava una terra considerada d'inferior qualitat, doncs li donaven una mica més. I teníem una quartera de terra aquí en un punt que era boníssima. Com, per exemple, el blat de moro dels altres camps ja es començava a secar, aquell escolta, pujava, semblava com que el reguessis. Llavors nosaltres ens en van donar-nos una, que era un piló de rocs. Bueno, però escolta, t'hem favorit la teva, per exemple, si tens quants metres més, de què em fotré d'aquests 4 metres? Dic, el meu pare estava dient, no ens disgusteu. Dic, de seguida que puguem, ens la vendrem. Teníem 5 parcel·les diferents i cap junta. Una tenia 2 quarteres, l'altra en tenia 3, i bueno, fins a fer les 3 hectàrees. Però ara estem tota una parcel·la sola. Nosaltres teníem un terreno més abans cap als Hostalets i un altre per aquí, prop d'aquí, i llavors ens van ajuntar aquell amb el d'aquí. Vam tenir-los més a prop. Va anar molt bé pel propietari, això, i no va anar tan bé pels alguns masovers. Perquè, per posar un exemple, imaginem un propietari de Sant Privat que té una parcel·la als Hostalets. I un senyor dels Hostalets li lloga aquella parcel·la i li té arrendada, no? Llavors el propietari agafa aquesta parcel·la als Hostalets i li posa a Sant Privat. I aquest masover dels Hostalets, si vol, ha d'anar a controlar aquella parcel·la que tenia al costat de casa seu, l'ha d'anar a controlar a Sant Privat. Però el que és indiscutible també és que en el moment en què es produeix, la Vall d'en Bas passa a ser el municipi número 1 en producció agrícola de Catalunya i segurament moltíssims propietaris i pagesos, els que no s'hi van oposar, agraeixen el que es va fer i alguns dels que es van oposar en aquell moment també han vist que els resultats han estat positius. Vostè ja veurà que un pagès diu, clar, jo amb un tractor, amb una maquinària, amb una cosechadora gran, si he d'anar per una parcel·leta és que no m'és rentable, és que no pots, perds el temps només girant amb el tractor. Clar, fer la concentració i unificar realment és molt positiu. Ha fet que moltes jovent d'aquí a la Vall d'en Bas pogués continuar a les explotacions, que no hagués hagut de marxar a treballar a la indústria. Ha estat un al·licient pel jovent de poder tenir màquines més modernes, més grans. En el moment en què es fa una reparcel·lació, hi ha tota la qüestió de la comunicació entre tots aquests camps, entre totes aquestes zones agrícoles. També calia millorar-la. Posar al dia l'amplada de camins, el ferm, la manera de travessar els nombrosos recs, torrents, i la unificació va ser una oportunitat per aconseguir molts més diners, fons, etc., per fer aquesta posada al dia de les petites comunicacions. Les comunicacions, sobretot, és el canvi més gros que jo hi vaig notar-hi, perquè per venir, per exemple, aquí a casa meu havíem de fer una carretera plena
tot un circuit. Passàvem per aquí a mig d'unes cases, era de mal passar, però ara s'hi arriba relativament bé. Qualsevol vehicle podem venir, que en aquells moments no, arribàvem aquí ni amb jeep quasi bé. Va fer obres d'infraestructura molt i molt importants. És a dir, abans, per anar a Sant Privat, en Bas, era tot un calvari. De carreteretes, doncs, havia les preses, tornar a recular tota la carretera de la concentració parcel·lària, és un eix vertebrador doncs, que ha servit per comunicar tots els pobles de manera molt natural i molt eficaç. Hi havia molts recs dintre la vall d'en Bas, perquè la vall de Bas bàsicament sempre ha estat una vall que hi ha hagut molta aigua subterrània, no? Es va poder canalitzar tot això, es van poder fer camps més grans doncs, a base de posar tuberies, a base de treure l'aigua dels diferents mulladius que hi havia, doncs convertir en finques més grans, i això va proporcionar doncs, que la gent pogués cultivar més bé i millor els mateixos camps sense haver-se de desplaçar tant. O sigui, econòmicament molt més viable posar en regadiu 20 hectàrees al costat d'un pou o d'un sistema de regadiu que no pas 5 hectàrees a un lloc, 3 hectàrees a un altre i 2 hectàrees a un altre, amb el que significava muntar un pou a cada lloc dels que tu volies. Doncs totes aquestes carreteres, que hi passava un carro i ara hi passen 2 cotxes, doncs els espais s'han hagut d'agafar molt. El terreno que es havia d'expropiar en tot cas. Aquí no es va haver d'expropiar res, perquè en sobrava. Aquestes coses estan fraccionades, hi havia marges, hi havia recs, hi havia coses, i vol dir que era terreno perdut. I amb la concentració parcel·lària va sobrar, hi va haver un excés de terreno. Allà on hi ha els col·legis del Ventrellat, doncs tot allò és terreno que va ser un excedent de la concentració. aquesta època no es permetia doncs, fer cooperatives perquè té connotacions comunistes. Es va fer llavors el que l'alternativa era un grup sindical de colonització. Amb la democràcia de l'any 77-78 es va poder fer, es va passar a Sociedades Agràries de Transformació i amb la Generalitat a Societat Agrària de Transformació. Diguem-ne que és una cooperativa que es podia fer en aquell moment. Vam ser, sembla que érem 70-80, com ens ven els seus fundadors, jo me'n recordo, encara ara el tinc, el número 24. Vam començar primer allà llogant un local, allà a les preses, a l'estació que havia set del tren, que llavors quan el van treure. Fèiem reunions, me'n recordo que fèiem reunions, que si farem aquests silos de cereals, que no sé què, plegàvem la 1 i les 2 de la nit. I vam dedicar moltes hores, moltes. Es va abandonar aquell terreny que hi ha ara, la parcel·lària, i allà van començar a treballar de franc, dissabtes i diumenges, i es va anar construint i va anar engrandint. Anàvem allà a pastar, cada setmana ja teníem unes llistes fetes i tu toca, aquesta setmana que ve toca 2 dies a la tarda, doncs anar allà a ajudar els paletes a posar blocs, a posar el que convingués, o anar-hi amb el tractor i la cuba a treure aigua, perquè ens sortia aigua per tot arreu. Van estar voltant per tota la vall d'en Bas a buscar pedres, allà baix, aquell on hi ha la cooperativa és un terreny molt mulladiu. Llavors es va fer una base de fonament, una plaça de fonament molt ampla i es va fer amb pedres que van anar buscant per tota la vall d'en Bas. Per tant, abans ja no hi havia gaire un camp, hi havia el camp, el Prat de Can Garronxa, i el Prat de Can Garronxa. Clar, la gent de pagès no estàvem acostumats, ningú portava comptabilitat, ni hi havia la dun que hi ha ara, ni es havia de fer el sanejament dels animals. Tot aquest tema, doncs, també en el seu moment va ser molt important, perquè es van començar a fer grups de sanejament del bestiar, es va començar
tenir doncs, un gestor que estigués una mica al cas de tot el que era el tema de producció agrícola. Jo no hauria anat mai a demanar una subvenció a Girona o a Lot o el que vulgui. Aleshores, a través de la cooperativa es cuidaven de tot, ara últimament declaracions de renta, això de la PAC, tot això va a través de la cooperativa. Va estar una època que vam créixer molt, inclús hi ha gent de fora, tenim gent des d'aquí baix a tocar a Girona, des de Sant Gregori, de les Planes, de Sant Feliu, d'aquí a la Garrotxa teníem socis. Va anar cresquent, sobretot quan ja es va començar a fer pienso, que es van... l'època aquella que van començar a recollir la llet, va ser un moment de creixement. La cooperativa des dels seus inicis, la cooperativa va sortir com una pila de persones que volien una sèrie de serveis i que els volien fer a la seva mida, o sigui, no volien dependre d'una casa comercial on s'oferien una sèrie de productes i punt, sinó que a partir del que la gent necessitava realment, donar-hi una resposta. Llavors, i a més, ser teva, no? O sigui, és una cosa que te la sents teva. Jo sóc soci i aquell meu veí també és soci i ell és part i jo tinc part en la cooperativa, som propietaris d'això, no? La cooperativa havia tingut el seu temps quan no hi havia el servei d'assistència primària, tenia medicina preventiva i que venia una metgessa cada setmana i de manera gratuïta feia revisions a la gent. Bueno, doncs en l'actualitat continuem fent el que veníem fent ja d'anys enrere, donar serveis a tots els socis de compres de cereals i de ventes de llavors i tot això, i cada vegada també intentem professionalitzar més els socis perquè el mercat va canviant, el tema de les llavors que cada cop està més tecnificat tot, surten varietats noves, ens hem d'anar especialitzant més. Hem hagut de pujar a la cooperativa, els agricultors, tots hem hagut de pujar al carro de les noves tecnologies. En la dècada de 1960-1970, a tot arreu, no és un fenomen només de la Vall d'en Bas, es produeix, diguem-ne, el moment final de despoblació rural disseminada. És a dir, que els fills de la majoria de cases de pagès que encara estaven habitades intenten sortir d'aquestes cases, intenten marxar cap a nuclis poblacionals més grans. La gent, ostres, van poder beneficiar, la gent comprar una casa no es podia, en canvi aquelles cases compraven un preus, en aquell temps, clar, no es guanyaven cèntims, tampoc se'n tenien de cèntims, Sant Esteve d'en Bas ha canviat molt degut a les cases barates que et diuen. O sigui, el poble d'en Bas ara no és aquí dalt. Aquí a la plaça ja només queda un dels d'abans, que és el Ferrer. Els altres són tots a baix. Aquí, al casc antic, diguéssim, hi havia la farmàcia, hi havia el banc, hi havia el panaders, hi havia el fusters, hi havia el barbers, tot era aquí dalt, perquè allà on hi havia la gent. I ara no hi ha res de res aquí dalt.
Hem de pensar que fins a 1979, fins que no s'obre l'Escola Benet Tallat, van seguir funcionant la majoria d'escoles rurals dels 4 nuclis, per tant, no és una història tan llunyana. Tot això el 1979 s'acaba i s'inaugura la que és l'escola principal de la vall, de tota la vall, incloent les preses, però a més una de les més importants de la Garrotxa, que és l'Escola Benet Tallat. Que es va buscar un lloc on els nens de la vall tinguessin un contacte entre ells. Això ha fet amics des de Joanetes a Sant Privat, des d'en Bas fins a Hostalets, i hem creuat tots aquests nanos que han pujat junts. A nosaltres la mainada, o sigui, amb la meva mainada, ens va agradar molt. Es relacionaven. Tots els pobles es coneixien. Abans no es coneixien pas, perquè, esclar, no podíem pas anar a un altre poble i no. Érem un grup de joves que organitzàvem des de la festa major fins a moltes altres coses, oi? Els reis, els pastorets, aquestes coses que passen als pobles i que fan el jovent. Però sobretot teníem una iniciativa que era recuperar el passat cultural, també el passat folclòric del nostre poble. Però abans que nosaltres, els nostres pares havien recuperat aquesta tradició dels lletissons. Al poble d'en Bas, despectivament, a la gent d'en Bas, com a gentilicis, se'ls deia lletissons com una forma de burla. Doncs nosaltres vam tornar a crear aquest burro i vam encarregar a una persona del poble, el senyor Bassacs, que fes un ball i vam recuperar això que després nosaltres el vam batejar com a burro savi. I a partir d'aquí neix el Geca. Per això el Geca té com a símbol un burro que porta una motxilla carregada de lletissons, aquestes herbes, i va d'excursió. A nivell del municipi, la gent s'ha anat integrant en diferents associacions, cadascú amb la seva manera de ser o de voler o de disfrutar. I llavors vol dir que gent de la Pinya s'ha pogut integrar en associacions de Sant Privat o d'en Bas o de Joanetes, els Hostalets. Vull dir que hi ha hagut molta harmonia en aquest aspecte i el jovent cada vegada n'és més conscient. Jo crec que hi ha molta gent que pensa com jo, que estem enamorats del lloc on vivim i això es nota quan s'han de fer, no sé, hem arreglat el refugi de Santa Madalena, la gent cap a Santa Madalena a ajudar i a treballar i ara hi anem i obrim el refugi, ens quedem a dinar i allò ho has fet tu i has contribuït tu a fer-ho, no? És per posar-te un exemple. O qui diu el pessebre de Joanetes, o qui diu la Geca d'en Bas, o qui diu pilons d'exemples de coses d'aquestes, no? Jo crec que la gent que viu aquí s'estima el lloc on viu, no? Jo diria que un 70 o un 80% de la gent que feia de pagès als inicis de la cooperativa no hi són ja. Vull dir que s'hi han quedat un 30%, un 20% i encara dec ser molt generós. No crec que arribem a això, que vivim exclusivament de fer de pagès. Les explotacions van creixent per un costat, o sigui, necessiten facturar molt més, enremenar molt més, portar molta més terra, tenir molt més bestiar per anar sobrevisquent. I llavors, pel camí, va quedant tota la gent
que no té l'empenta suficient per dir, escolta'm tu, jo més gas i vinga, no? En viu menys gent, però amb més quantitat de terra. Clar, s'ha hagut d'anar fent, s'ha hagut d'anar adaptant als nous temps, que si no són explotacions ja mitjanes o grans, ja no són rentables, no? Però ha creat un equilibri sempre entre el que és l'agricultura, la ramaderia, la indústria, i llavors aquest equilibri ha fet que la Vall de Bas actualment és el que és ara, no? Molt més dinàmica, atractiva en tots els aspectes i més rentable. Pensem que estem en un moment de terciarització també del sector agrícola i ramader i per primera vegada en els darrers anys hi ha granges, per exemple, que han fet transformacions absolutes de dalt a baix del seu negoci. També s'han convertit en autèntics atractius turístics que són visitats per gent de tot Catalunya. La industrialització, la terciarització, el turisme, tots van d'acord en un mateix moment. La qüestió és que es trobi l'equilibri per poder fer que el sector secundari, que el terciari, però sobretot amb el primari, que és el motiu i raó de ser encara de pràcticament tota la vall, puguin conviure amb harmonia i que, diguem-ne, es retroalimentin. Quan entrem o pel túnel de Bracons o quan baixem la Solfa des d'Olot, allò que veiem quan entrem a la Vall d'en Bas és un paisatge, sobretot, que segueix sent agrícola. Camps, molts de camps, tant des de l'administració com des dels propis habitants, es preserva i s'intenta que aquest patrimoni segueixi ben viu i que sigui útil, que sigui habitable i gaudible.